Hola, jo també intento mantenir el català i ho faig per moltes raons, però avui vull explicar-ne una que em sembla que podré compartir amb vosaltres. No us heu trobat mai amb persones que us han dit que ells no parlen català perquè nosaltres no ho volem, així mateix, perquè no ho volem, i, i quan has preguntat més t'han dit és que he estat amb gent catalana i no m'han parlat mai en català. I aquesta és una reflexió que ens hem de fer. No solament quan no parlem en català a algú amb qui l'hauríem de parlar, no solament estem deixant de parlar-lo, sinó també li estem enviant un missatge d'exclusió, de que no volem que tu el parlis. No, no, tenim un no col·locat aquí. Doncs aquests no s'han de convertir en sís perquè ens hem de mantenir parlant en català amb un to de convit per obrir oportunitats, per donar prestigi a la nostra llengua i perquè som en aquest país que el parla.